patró de les vocacions i patró de la bona mort. Per tant, ja es veu que posar-se sota el seu patronatge és un gran avantatge, perquè tenim algú ben a prop de Déu Trinitat i de Maria que vetllarà per tots nosaltres. I una de les idees de Sant Josep és no tinc cap paraula. De Maria només hi ha una, feu el que jo us digui, però Sant Josep no hi ha cap paraula seva a l'Evangeli. És un personatge que passa com ocult. I així ens comenta Sant Pare, no? Tots podem trobar en Sant Josep aquest home que passa desapercebut, l'home de la presència diària, discreta, oculta, un intercessor, un suport, una guia en temps de dificultat. Sant Josep ens recorda que tots els que estan aparentment ocults o en segona línia tenen un protagonisme sense igual en la història de la salvació. Doncs és aquesta idea també nosaltres, no som personatges cap dels que estem aquí així gaire importants, no? Però som claus en la història de la salvació. Li som necessaris a Déu, com li era necessari Sant Josep en aquesta història santa, i va descrivint aspectes de la manera de ser Sant Josep. La primera és el pare estimat, i és el pare estimat perquè és el pare que estima, i explica així com la seva paternitat va ser una vida de servei, un sacrifici al misteri de l'encarnació. Va utilitzar tota la seva autoritat legal, no? Per fer d'ella el do total de si mateix, del seu treball, haver convertit la seva vocació humana d'amor domèstic en una oblació sobrehumana de si mateix, del seu cor i de tota la seva capacitat en l'amor posat al servei del Messies.